a l'esquerra perquè en un instant veurem aquest motor mític any 40. Que bonito. A vosaltres el TSNS. DC3 Breitling, Nigel Lamb of course with Team Breitling who's racing here today. Without the Breitling crew we really wouldn't have much of the sport because it's their fantastic timekeeping that makes this sport possible. So let's have a look now up on the big video screen. This is Team Breitling. Força útil tenir un parell de codis de paraules clau que em permeten recordar com he de volar certes parts del recorregut. Aquests codis són importants per mi, però també són secrets. DC3 de Breitling fent la seva passada de comiat i atenció perquè a continuació en uns instants veurem una exhibició, Antonio, el millor que es pot veure, de lo mejor que se puede ver. Efectivamente, queridos amigos, despedimos el de Croacia. Reacción L39 a la mejor música posible para un avión fabricado en el 40. Sambal DC3 de Breitling, aplaudiment pel DC3, que és l'aperitiu del jet team de la patrulla Breitling. Prepareu les vostres càmeres de fotos, prepareu les vostres càmeres.